Comencem? Doncs bona tarda, en primer lloc, a tots i totes. Ja sabeu que aquest matí aquí al Parlament hi ha hagut reunió de la mesa del Parlament i una de les qüestions, entre d'altres, que s'ha pogut tractar era la qüestió de la delegació de vot del president Carles Puigdemont i des de la CUP Crida Constituent volem fer una valoració molt positiva del que s'ha considerat oportú a la mesa del Parlament, que és poder fer efectiva aquesta delegació de vot, perquè consideraven, i així heu vingut manifestant els darrers dos mesos, que el que es donava de facto era una limitació dels drets polítics del president Carles Puigdemont. Ara també no volem oblidar, i així ho hem manifestat en diferents moments, que juntament amb aquesta limitació de drets polítics que únicament són responsables, per una banda, el Tribunal Constitucional, per una altra banda, el Tribunal Suprem, però també el conjunt de l'aparell de l'Estat espanyol, inclòs el govern de l'Estat espanyol, l'actual govern, també hem volgut anar a fer una crítica qui potser tenia una actitud poc valenta o pot decidir a l'hora de garantir els drets polítics del president Puigdemont. Això sí, des de la CUP Crida Constituent considerem que és molt greu que aquesta delegació de vot s'hagi fet efectiva en la seva consideració per part de la mesa en un moment com l'actual i coincidint amb la detenció de Carles Puigdemont a Alemanya. Al respecte i en relació a Carles Puigdemont i la seva situació a Alemanya, volem destacar també com la repressió de l'Estat espanyol continua i continua en el dia d'avui a través de la Fiscalia Alemanya que demana l'aplicació o l'efectivitat de l'ordre d'ordre en base a possible existència de delictes. Parla la Fiscalia Alemanya, o més ben dit, parla l'Estat espanyol a través de la Fiscalia Alemanya de la possible existència dels delictes de rebel·lió i de malversació. Evidentment, per qualsevol que pugui tenir uns mínims coneixements de dret, i no cal ni tan sols tenir coneixements de dret comparatiu entre l'espanyol i l'alemany, això és una autèntica aberració jurídica. No hi ha cap element que ens pugui portar a considerar o que pugui portar a considerar a ningú que pot existir rebel·lió o malversació. Insistim molt, a més, en la qüestió de rebel·lió, perquè no vam veure violència per part de Puigdemont o per part de cap membre del govern o de les organitzacions independentistes durant el mes de setembre d'octubre i l'única violència que vam veure va ser bàsicament l'1 d'octubre, comesa per la Guàrdia Civil i d'altres cossos repressius. Aquesta seria una realitat que aniria a trencar absolutament en qualsevol expressió de l'Estat de Dret, ja no únicament pel que fa a l'Estat espanyol, sinó possiblement en relació amb un altre estat. Això sí, nosaltres considerem que és una actuació de l'Estat espanyol a través de la Fiscalia General Alemanya i, per tant, que no és, en tot cas, una resolució de la qüestió de fons de la qual esperem que sigui no atendre a la petició d'ordre d'ordre. També, si parlem de repressió, ens hem de referir al que ha succeït els darrers dos o tres dies als Països Catalans i de manera molt concreta al Principat de Catalunya en relació als CDRs. Hem de mostrar en primer lloc la nostra solidaritat més absoluta amb la campanya o les campanyes que s'estan desenvolupant des dels CDRs al Principat de Catalunya i al conjunt dels Països Catalans i hem de destacar, això sí, que els darrers 4 o 5 dies s'ha iniciat una campanya de criminalització absoluta per part de mitjans de comunicació o alguns mitjans de comunicació i que ara han portat a apuntar, o més ben dit, apunten els mitjans o alguns mitjans de comunicació i dispara la Fiscalia contra els CDRs. Per no fer simplement consideracions gratuïtes, volem expressar, o més ben dit, mostrar dos elements clars de com s'està criminalitzant els CDRs. En primer lloc, la creació d'alguns comptes de Twitter fakes, falsos, que han volgut situar que això estava passant al Principat de Catalunya. Heu pogut veure, a través d'alguns comptes de Twitter, com s'ha reproduït aquesta imatge, com si es tractés d'una actuació al Principat de Catalunya i com si darrere de la mateixa es trobessin els CDRs. Això, evidentment, és una fotografia que no es correspon ni tan sols al continent europeu, que es correspon a Amèrica, i que, per tant, seria un element més del muntatge preparatori de la criminalització dels CDRs. Però quan ens referim a alguns mitjans de comunicació, també volem fer referència a algunes altres actuacions com titulars d'aquest tipus que diu «Los separatistas atacan con un artefacto posible el principal concessionario de Mercedes en Barcelona» i que d'una banda s'acompanya
per una fotografia que no es correspon ni tan sols al Principat, que es correspon a Gasteiz, i que és una baralla entre aficionat de l'Alavés i del Futbol Club Barcelona ja fa uns mesos. Per tant, un element més de com es pretén traslladar la violència, i emplacem a l'hora també a que es pugui veure el comunicat que ha fet aquesta empresa automobilística en relació a la seva situació, la situació del seu concessionari, que semblaria que no guarda cap relació en cap actuació en els termes que s'està expressant per algun mal anomenat mitjà de comunicació en la pràctica elements de comunicació que busquen la criminalització del conjunt del moviment republicà als Països Catalans. Això sí, dels CDRs el que volem posar en valor és la seva actuació absolutament no violenta, la seva actuació de recorregut per un futur republicà i la seva actuació que, a més, entronca amb els desitjos del poble de Catalunya. Un únic exemple en relació a les darreres 48 hores. Mentre el govern de l'Estat espanyol estava recuperant concessions d'autopistes, que significa mantenir els nivells de beneficis d'algunes empreses espanyoles, els CDRs estaven aixecant barreres de peatge. Aquest és el moment actual del conflicte polític que viu el poble de Catalunya. Luptar per un govern actualment repressiu i un aparell de l'Estat sempre repressiu com és l'espanyol, però que a la vegada també sempre va rescatar a les grans empreses, o per una altra banda, optar pel moviment pacífic de masses no violent dels CDRs que opten per facilitar la mobilitat al poble de Catalunya, però també denunciar allò que no són peatges únicament físics, sinó que essencialment són peatges de caràcter econòmic. Evidentment, des de la CUP, Crida Constituent, entre una i altra expressió hem dit mil i una vegades que donarem suport a totes aquelles accions de mobilització no violenta com la que estan desenvolupant els CDRs. Per cert, rescat de peatges que es fa des del Ministeri de Fomento, el mateix ministeri que a dia d'avui retalla els drets dels treballadors i les treballadores del lote 22 a l'aeroport del Prat, als quals, evidentment, traslladem una abraçada fraterna i que porten ja gairebé una setmana en vaga reclamant simplement el manteniment dels seus drets laborals. I com a última qüestió, però no menys important, en clau internacional, volem fer referència a la barbàrie que ha tornat a viure el poble palestí durant els darrers dies. Barbàrie, que és la resposta que dona l'Estat d'Israel amb 18 morts i més de 2.000 ferits i ferides. Considerem, evidentment, que qualsevol persona de pau, qualsevol, amb independència de les seves idees o de la seva ideologia, ha de condemnar absolutament el que és aquesta expressió, tornem a dir, de barbàrie que comet el poble, o més ben dit, l'Estat d'Israel contra el poble de Palestina. A emplaçar-nos novament amb un acte de solidaritat, però també cridem al conjunt del poble de Catalunya a la mobilització per defensar el que és simplement la dignitat del poble de Palestina davant de la barbàrie de l'Estat d'Israel que hem pogut veure amb aquests 18 morts i mortes i més de 2.000 ferits d'aquests darrers 3 dies. Sense més, acabem aquí i us emplacem per totes les preguntes i dubtes que us puguem resoldre. Restem a la vostra disposició.